Joan, capítol 10, versets 31 al 42. Els jueus tornaren a agafar pedres per apedregar Jesús. Jesús els digué: Jo he fet davant vostre moltes obres bones, que venien del meu Pare. Per quina d'elles em voleu apedregar? Els jueus li respongueren: No et volem apedregar per cap obra bona, sinó per blasfèmia, perquè tu, que ets un home, et fas Déu. Jesús els replicà: En la vostra llei no hi ha escrit: Jo declaro que sou déus? Per tant, si l'escriptura, que no es pot anul·lar, anomena déus els qui van rebre la paraula de Déu, per què a mi, a qui el Pare ha consagrat i enviat al món, m'acuseu de blasfèmia, quan declaro que sóc fill de Déu? Si no faig les obres del meu Pare, no em cregueu, però si les faig, i a mi no em creieu almenys aquestes obres. Així sabreu i coneixereu que el Pare està en mi, i jo en el Pare. Llavors van intentar novament d'agafar-lo, però se'ls escapà de les mans. Després se'n tornà a l'altra banda del Jordà, a l'indret on Joan havia començat a batejar, i va quedar-s'hi. Molts l'anaren a trobar i deien: Joan no va fer cap senyal, però tot el que va dir d'ell era veritat. I en aquell indret molts van creure en ell.